Vídeos infantils en valencià. Petorreta! I no oblides subscriure't al canal. Hola, petorrets i petorretes! Conegueu tots els colors? Sabeu cada cosa de quin color és? Avui anem a conèixer el color verd. Verd com el pimentó. Verd com el bròcoli. Verd com les fulles d'un arbre. Verd com un gran dinosauri. O verd com una serp. Observeu en la realitat quantes coses són verdes? Mireu! Els pimentons, el bròcoli, les fulles, els dinosauris, les serps. Superbé, petorrets i petorretes! Ara ja conegueu el color verd. Adeu!